Buenas noches, bienvenidos a una nueva edición informativa en MK Localia. Esta semana Ontinyent inauguraba un nuevo espacio coworking. Se trata del Soterrani de Les Idees, un lugar de trabajo común para crear sinergias e intercambiar experiencias. En el acto inaugural, el alcalde de Ontinyent, Jorge Rodríguez, destacaba que los emprendedores que apuesten por Ontinyent a la hora de poner en marcha sus proyectos van a contar con el apoyo del equipo de gobierno. En este nuevo espacio disponen de 32 lugares de trabajo en mesas compartidas y 8 espacios individuales. Este es hoy nuestro tema de portada, pero además hay otros asuntos que les avanzamos en titulares. Ontinyent acogió el nombramiento de la nueva comisión permanente del Consell de la Joventut de la Comunitat Valenciana. Ontinyent organiza la tradicional colecta contra el cáncer e inicia una campaña de prevención contra los tumores de mama. Una decena de stands participaron el pasado fin de semana en la tercera edición de la Feria del Libro de Agullent. Les gastrofestes de la DIPU empiezan este viernes en Xàtiva. Tal y como les avanzábamos al inicio de este espacio de noticias, esta semana Ontinyent inauguraba un nuevo espacio coworking. Se trata del Soterrani de Les Idees, un lugar de trabajo común para crear sinergias e intercambiar experiencias. En el acto inaugural, el alcalde de Ontinyent, Jorge Rodríguez, destacaba que los emprendedores que apuesten por Ontinyent a la hora de poner en marcha sus proyectos van a contar con el apoyo del equipo de gobierno. En este nuevo espacio disponen de 32 lugares de trabajo en mesas compartidas y 8 espacios individuales. Un espai de treball comú per crear sinergies, una nova aposta de la ciutat d'Ontinyent per recolzar l'emprenedorisme, així definia l'alcalde d'Ontinyent, Jorge Rodríguez, el Soterrani de les Idees, l'espai coworking inaugurat al subsòtan del Centre de Referència Econòmica de la ciutat, l'edifici CREC, en presència de nombrosos representants del món polític, empresarial i associacionista. L'alcalde destacava que el missatge que venen llançant des que van posar en marxa el Pla de Reactivació Econòmica i Foment de la Innovació és que els emprenedors que aposten per posar en marxa Ontinyent les seues activitats van a comptar amb el recolzament del govern. En l'acte també intervenia la presidenta de l'Associació d'Emprenedors Rurals, Empar Fallos, entitat amb la que l'Ajuntament ha signat un acord perquè aquesta entitat dinamitze el nou espai, la qual exposava quins són els objectius i funcionament d'una associació composada per gent inquieta, nerviosa, que no volia eixir de la comarca per emprendre i emprendre cooperant. També des d'AER, José Manuel Marco parlava de la importància creixent dels coworkings, xifrant-se al voltant de 2.000 els existents arreu del món, principalment en grans ciutats com Madrid o Barcelona, el que posa més en valor, diuen, espais com el d'Ontinyent. Així, el que anem a fer és obrir aquest espai públic per als emprenedors, perquè els emprenedors són el futur. L'Ajuntament ha oferit a l'Associació d'Emprenedors Rurals, que és una associació a nivell nacional, però nascuda en esta comarca, que dinamitzem i gestionem en la mesura que puguem i amb l'ajuda de tots vosaltres aquest espai. Vaig a dir-vos bàsicament en 4 paraules, però no vull cansar a la gent que ja vingueu cansats, què és la nostra associació. Què és AER? AER és un grup de gent inquieta, nerviosa, que no se'n volíem anar de la nostra comarca, perquè pensem que puguem fer el mateix així que en Barcelona i a Madrid i a qualsevol lloc. No tinguem problemes de distàncies, agarres l'AVE i estàs en no res en Madrid. No tinguem problemes d'internet, bueno, entre cometes, alguna volta sí. En la qual cosa puguem fer el que ens doni la gana. No vull anar al món en promeses a les grans ciutats on eres un ser anònim que ningú sap ni qui eres, ni què fas, ni ningú te tirarà una mà.
En España hay ya más de 500 coworking en toda España. En el mundo hay unos 2.000. O sea, España es uno de los países que más está creciendo el número de coworkings. Lo que pasa es que suelen estar en espacios en grandes ciudades. En pequeños pueblos, este de aquí de Onteniente, junto con el de La Puebla que nosotros promovimos en un principio, es uno de los primeros realmente. ¿Ventaja e inconveniente de los coworking? Bueno, pues lógicamente puedes decir, es que no tengo intimidad, no tengo... Hay una serie de inconvenientes, pues que pueda haber ruido, que pueda haber... Pero bueno, son inconvenientes salvables. Son muchas más las ventajas, que es esas conexiones con la gente, esa mejora de las redes que puedes hacer gracias a estar con más gente que puede estar desarrollando su proyecto, es estar desarrollando algo... Y al mismo tiempo con personas que tienen la misma inquietud que tú de desarrollar un proyecto emprendedor, eso es muy importante a la hora de estar trabajando en un espacio de coworking. En el espacio de coworking hay una figura que se llama el conector, que es el que facilita esas conexiones, ¿no? Esa figura es muy importante y en AER pensamos que la propia asociación puede hacer esa figura, puede desarrollar esas conexiones entre las personas. De manera que proyectos pequeñitos, como decíamos en el vídeo, se engranen y consigan ser mucho mayores gracias a esas sinergias que pueden surgir. Por ejemplo, se me ocurre, bueno, ahora presentaré, diré algún proyecto rápido. El valor que aportan los espacios de coworking es más que el espacio físico, lógicamente. Es esa creación de conexiones y oportunidades entre los miembros es lo más importante. Hay espacios de coworking... por ejemplo, en Estados Unidos hay uno en San Francisco que vale $700 al mes estar en ese espacio de coworking. Imaginaros el valor que puede llegar a aportar un espacio de coworking para gente pagar 700 euros al mes por estar en ese espacio. El soterrani de les idees ha estat plantejat com un punt de referència tecnològic de treball comú, un espai obert i diàfan de 154 metres quadrats on els emprenedors podran intercanviar experiències amb altres emprenedors i treballar conjuntament en un entorn agradable on es fomente la col·laboració, l'intercanvi d'idees i la generació de projectes innovadors sense haver de fer la inversió que suposaria un local propi. L'espai compta amb 32 espais de treball en taules compartides i 8 espais individuals, una sala de reunions, una sala de videoconferències, un espai wifi amb codi protegit, ASEOS, climatització i màquines de vending accedint-se mitjançant una targeta electrònica i comptant-se amb videovigilància a les 24 hores. A la seva intervenció, Jorge Rodríguez feia referència a altres accions impulsades per recolzar l'emprendedorisme a la ciutat. Els projectes presentats, vinculats a sectors com el tèxtil confecció, el tractament de residus, les instal·lacions d'enginyeria o la informàtica, suposen una mostra dels resultats de Reactiva Ontinyent, una més de les aliances contra l'atur que han anat bastint dins la nova política econòmica i que impulsen des del govern d'Ontinyent basada en el treball comú i la col·laboració de tots, ciutadans, sindicats, empresaris, universitat i sector financer, tal i com destacava l'alcalde d'Ontinyent. Sabeu que des de l'Ajuntament, des del mes de març, vam aprovar un pla de reactivació econòmica i de foment de l'ocupació. Vull aprofitar també per agrair a tots els regidors i regidores que van donar sustent a aquest pla que ojalà haguera eixit per unanimitat, però que efectivament va donant a poc els seus fruits. Aquest pla contemplava diverses potes. La primera d'elles era l'existència d'un banc de naus i locals comercials, la segona era unes ajudes al lloguer, la tercera, allò que venim de fer, un pla per al qual cap bona idea es quedarà sense finançament, i la quarta era aquesta. Pensàvem que era important comptar amb un espai en el que aquestes idees que després volem ajudar a finançar pogueren néixer. I d'ahí naix precisament aquest soterrani d'idees. Aquest soterrani d'idees parteix de dos paraules que sol utilitzar molt el president d'Innovall i que a mi m'agrada molt repetir. La cooperació, és a dir, la necessitat d'ajudar-nos uns a altres i de col·laborar els uns amb els altres, i també la búsqueda de sinergies, la búsqueda d'anar unint idees per a que d'idees xocotetes vagin sorgint idees més grans i idees cada vegada millors. Per això, per a mi, és la veritat un privilegi el poder haver ficat com a Ajuntament a disposició de tots els emprenedors de la ciutat, a disposició de totes les persones que tinguin ganes de ficar en marxa una idea, de buscar aliats per a desenvolupar aquestes idees, este nou espai que avui inaugurem, que efectivament cadascú podrà obrir i tancar, perquè també ja gràcies a un emprenedor té un sistema que simplement amb el mòbil permet obrir i tancar
la porta i, per tant, tindrà un horari totalment obert. I, a banda, hi haurà, com s'ha explicat abans, un dia de portes obertes perquè tot el món que ho vulgui pugui conèixer com funciona un coworking i com va funcionar en concret este. El pasado domingo, Ontinyent se convertía en sede del nombramiento de la nueva Comisión Permanente del Consell de la Joventut de la Comunidad Valenciana, un acto que servía para designar a David Latorre como nuevo presidente de este órgano. Más de medio centenar de representantes de los consejos de la Juventud de Valencia, Alacant y Castelló, se dieron cita en la capital de la Vall d'Albaida para participar en diferentes actos de hermandad. L'Aulari de la UNED, al barri de Sant Rafael d'Ontinyent, acollia el diumenge l'Assemblea Extraordinària del Consell de la Joventut de la Comunitat Valenciana que servia per nomenar David Latorre com a nou president de l'entitat en relleu de Sandra Gómez. L'Assemblea del Consell de la Joventut, òrgan de representació de l'associacionisme juvenil valencià, constitutiva de la nova comissió permanent, suposava la culminació d'un cap de setmana que ha reunit a la ciutat a més de mig centenar de representants dels Consells de la Joventut d'Alacant, Castelló i València, que duien a terme dissabte una jornada de treball prèvia, així com dinars i reunions de germanor. L'Assemblea Extraordinària comptava amb la presència de l'alcalde d'Ontinyent, Jorge Rodríguez, i del regidor de Joventut, Pepe Pla, qui mostraven amb la seva presència el suport a l'activitat d'una entitat composada per associacions juvenils de tot tipus que fiscalitza les polítiques de joventut que realitzen des de la Generalitat i exercix una postura positiva de cara a millorar l'abast i dotació d'aquestes polítiques. De fet, als darrers temps, el Consell de la Joventut de la Comunitat Valenciana ha aconseguit que reactivi el Consell Rector de l'IBAG i després de reiterar de sol·licitud s'ha aconseguit que la Generalitat hagi reprès, després de 13 anys, la convocatòria d'un pla jove per al qual l'organisme ha presentat fins i tot una proposta pròpia. Jorge Rodríguez donava als joves les gràcies per realitzar a Ontinyent una assemblea que va en la línia del govern d'Ontinyent de fer una ciutat, diu, un lloc de referència per als joves i sobretot per ajudar a trencar amb el mite de que la joventut no és capaç d'organitzar-se per lluitar i pensar de manera conjunta en el seu futur. Això és el que voldrien alguns, diu Jorge Rodríguez, però afortunadament, incideix, no és la realitat i per això els animava a seguir així. Pepe Pla recordava les polítiques en favor de la joventut que s'han pres des del govern d'Ontinyent treballant per fer, diu, de la ciutat universitària dotant d'autonomia i normalitzant el Consell de la Joventut, així com col·laborant en activitats i iniciatives com les que tindran lloc en Pasqua a la ciutat. Tots dos donaven l'enhorabona a la Comissió Permanent del Consell de la Joventut de la Comunitat Valenciana, el president de la qual, David Latorre, agraï el seu torn el recolzament de l'Ajuntament i de tots aquells que han fet possible aquesta assemblea. Una ciutat on tenim que la tindreu al vostre costat sempre per al que necessiteu i compteu en ella com a nosaltres, com a un govern que volem expandir-se, com a un govern que volem fer d'Ontinyent una ciutat jove, volem fer una ciutat per a que tinga cabuda tota la gent. En primer lloc també donar-vos l'enhorabona tant als elegits com a la gent que heu estat treballant aquests dos últims anys. I tercera també, i com a regidor d'Educació sí que m'agradaria donar les gràcies i l'enhorabona per aquest recolzament que hàgiu aprovat majoritàriament per l'eliminació de les unitats en valencià que ens volen fer així la Generalitat, tant a la nostra ciutat com a l'arreu de tot el país. I ja en segon lloc, dir-vos que així a Ontinyent podreu comptar, com he dit, amb un govern en què apostem per la joventut, un govern que volem fer d'Ontinyent una ciutat universitària, una ciutat on els joves tinguin la seva part amb l'oci, amb la cultura, amb la feina, estem treballant en ell. A nosaltres és un luxe i un privilegi tindre-vos avui ací, perquè com abans deia el regidor de Joventut, el que volem és que Ontinyent sigui cada vegada més una ciutat jove, una ciutat que referència en l'activitat dels i les joves, i també, en segon lloc, jo crec que per a mi almenys molt més important encara, per trencar de vegades aquest mite que existeix, de que la joventut no és capaç d'organitzar-se, de que la joventut no és capaç de lluitar, de que la joventut no és capaç de pensar de manera conjunta el seu futur. Jo crec que heu demostrat avui ací a Ontinyent, aprovant aquest esborrany o aquest treball de pla jove que voleu desenvolupar junt a la Generalitat Valenciana en un futur, que efectivament tot això no són més que mites, no són més que falsetats, que probablement a algú els agradaria que fos així, que els joves no estiguessin organitzats, que no es treballara, etc. Però que per sort, això no és la realitat que presideix el País Valencià. Que per sort existeix moltíssima gent que s'organitza, que treballa, que lluita i que intenta fer del seu un món millor. Han estat uns mesos
trabajando muy duro para conseguir uno de los grandes trabajos que sale, que dará paso ahora a continuación los próximos años, que es la guía de participación juvenil en institutos. Que muchas gracias por estar aquí este fin de semana y que espero que lo hayáis disfrutado como final de como despedida. Gracias. Dar las gracias a todas las asociaciones y consejos locales que habéis mostrado vuestro apoyo. La verdad que es que estaba muy nervioso hace un rato, pero después de todas vuestras palabras, pues ya esto está pasado. La nova comissió permanent, encapçalada per David Latorre García, del Consell de la Joventut de Mislata, està formada, a més, per Alexandre Vila Ricard, d'Aposta Jove, UGT País Valencià, com a vicepresident i responsable de l'àrea socioeconòmica, Laia Mauri Folgado, del Bloc Jove, com a secretari responsable de l'àrea d'Internacional, i Alejandra Bou, del Consell de la Joventut d'Alacant, com a tresorera i responsable d'Igualtat. Les vocalies estaran representades per Carlos Sánchez Arenas, de Joves Socialistes del País Valencià, àrea de territorial, Francisco Javier Marcos, de la FEB, àrea d'educació, Luis Martínez, de Nuevas Generaciones, de l'àrea de participació, i Maribel Codorniu, del Consell de Joves de Gandia, comunicació. A l'acte de clausura van assistir també Joan Conca, com a membre del Consejo de la Juventud d'Espanya, Juan Carlos Caballero, secretari de l'IBAG, i de Sergi Contreras, en representació de la Fundació Triangle Jove. En la pluralidad está vuestra legitimidad. Ahora vosotros entráis, dejáis un poco aparte lo que es vuestra entidad por individual y empezáis a representar a todas las entidades, porque los jóvenes no tienen etiquetas políticas, tenéis que mirar por el bien y por el interés de todos los jóvenes. Yo creo que ese es el trabajo que hay que hacer. Vamos a estar con vosotros, vamos a trabajar conjuntamente, seguimos con la línea presupuestaria de apoyo también al Consejo de la Juventud y queremos contar también con vuestra participación. Hay que aunar esfuerzos. Tenemos proyectos muy buenos y muy positivos por delante, como es el Pla Jove, el Plan de Juventud de la Comunidad Valenciana, que ya hemos tenido nuestras primeras reuniones y que a todos los que entréis nuevos a formar parte de este equipo, pues queremos la máxima implicación, queremos de verdad sentarnos a hacer un buen Plan Jove, porque no queremos que sea el Pla Jove de la Generalitat, queremos que sea el Pla Jove de todos y cada uno de los jóvenes, porque lo que queremos mirar al final es el bienestar de todos los jóvenes. Este domingo en Tinyent organiza la colecta contra el cáncer, tal y como es habitual cada domingo de Ramos. En esta ocasión se incorpora la nueva Asociación Local de Lucha contra el Cáncer, ANIMA. Además, desde la Concejalía de Sanidad han informado que este lunes comienza en Ontinyent la campaña voluntaria de prevención del cáncer de mama, que como en otras ocasiones se llevará a cabo en la unidad móvil de la Asociación Española contra el Cáncer. Se citará a unas 3.500 mujeres. Al voltant d'una dotzena de col·lectius locals d'Ontinyent, coordinats per l'Ajuntament de la ciutat, participaran el proper diumenge 13 d'abril a la col·lecta anual de l'Associació Espanyola contra el Càncer, que, com bé sent habitual, s'avança a la ciutat respecte a la resta de municipis valencians, fent-la coincidir amb el diumenge de Rams. Com sol ser tradicional, es comptarà amb les associacions veïnals del Llombo, Sant Rafel, Sant Josep, Poble Nou, Camí dels Carros, Associació d'Ames de Casa, les associacions de fibromialgia, AFIBA i ANFO, la de malalts cardíacs, AMCA, la de malalts d'Alzheimer, AFAO, i l'Assemblea Local de la Creu Roja Ontinyent. A totes elles, enguany s'afegeix ANIMA, la nova associació local de lluita contra el càncer que era presentada recentment i que una vegada finalitzi els tràmits per constituir-se legalment, s'espera que pugui assumir l'organització de la col·lecta en propers exercicis. Enguany la jornada ha estat novament coordinada des de l'Ajuntament per la regidora de Sanitat, Virtudes González, i el regidor de Participació Ciutadana, Manuel Ruiz, destinant-se els fons a la investigació mitjançant la Junta Associada Provincial de València de l'Associació Espanyola contra el Càncer. Virtudes González agraïa l'ajuda desinteressada de totes les associacions que s'impliquen a la col·lecta i convidava la ciutadania a participar també amb els seus donatius. La regidora aprofitava per recordar que ANIMA farà un desplegament de voluntariat que se situarà als voltants de les parròquies de Sant Josep, Sant Rafel, el Centre Parroquial i la plaça de la Concepció amb la intenció de captar socis amb una quota anual de 10 euros. D'altra banda, la regidora explicava que el proper dilluns 14 d'abril comença Ontinyent la campanya voluntària per a la prevenció de càncer de mama que, com altres anys, es portarà a terme en la unitat
mòbil de l'Associació Espanyola contra el Càncer, promoguda pel Departament de Salut Xàtiva i Ontinyent amb la col·laboració de la Regidoria de Sanitat. En total, 3.500 dones d'Ontinyent seran citades per fer-se les mamografies per carta i el lloc on es situarà la unitat mòbil és el parc de la Sala Gomi, situat a l'Avinguda Manuel Sánchez Guarner, al mateix lloc que en l'anterior campanya. El PSPB reclamó en las Cortes la mejora de la ratio escolar en la educación y no recortar las unidades del Martínez Valle el Bonavista, una propuesta que, tal y como señalan los socialistas de la Vall d'Albaida, no obtuvo el respaldo del Partido Popular. La diputada socialista Pilar Sarrión ha manifestado que mantener las actuales unidades educativas serviría para bajar la ratio de las aulas que no están preparadas para albergar a 30 alumnos. Els socialistes valencians han reclamat al ple de les Corts que la davallada de la natalitat servisca per millorar la ràtio escolar en l'educació pública als col·legis d'Ontinyent, Martínez Valls i el Bonavista i no per retallar unitats educatives, com diuen, pretenen el PP. En el ple de les Corts, d'este dijous, s'ha presentat una proposta de retirada de l'arranjament escolar que eliminarà 3 unitats als col·legis d'Ontinyent. El grup socialista ha presentat una esmena en aquest sentit que ha estat acceptada però que finalment ha estat rebutjada al complet pel PP. La diputada socialista Pilar Sarrión ha manifestat que mantenir les actuals unitats educatives serviria per baixar la ràtio d'aules que no estan preparades per tindre 30 alumnes com ja havia ara. El PSPB també ha demanat que amb l'actual situació no s'accepten els centres d'iniciativa social, el que significa facilitar l'extensió de l'educació privada en perjudici de les retallades de l'ensenyament públic. Sarrión adverteix que el Partit Popular és l'únic partit que pensa que retallant unitats, retallant professors i posant més alumnes en les aules es pot combatre el fracàs escolar quan hauria de ser el moment per ajustar una major qualitat en l'educació pública. Una vegada fet l'arranjament escolar, una vegada replegades les esmenes que ja s'havien presentat a l'arranjament escolar, perquè ha decidit seguir endavant i tant en el Bonavista com en el Martínez Valls pues, retallar les unitats d'infantil. A més, tenint en compte que són dues línies en valencià les que també està retallant, quan estan defendent el plurilingüisme i quan el que des de la conselleria se mos diu és que no estan retallant res, que són per necessitats de la població. Nosaltres considerem que realment no s'han tingut en compte les necessitats de la població, perquè s'està parlant d'un districte únic, d'una llibertat d'elecció de centres per part dels pares, i si retallen unitats, retallen places i els pares van a tindre menys llibertat per a poder elegir el centre on volen i la llengua on volen que els seus fills estudien. Una decena de stands participaron el pasado fin de semana en la tercera edición de la Feria del Libro de Agullent, un acontecimiento que, tal y como destacaba la concejala de Educación de esta localidad, María Herrero, está organizada para incentivar sobre todo el hábito lector entre los más pequeños. L'Ajuntament d'Agullent va dur a terme el passat dissabte la tercera edició de la Fira del Llibre d'Agullent al Parc de la Font Jordana. Per a la inauguració es compta amb l'actuació de la bandeta infantil i per a la cloenda amb el ritme de la batucada Xeque Xiquets. Durant la vesprada va haver tallers infantils, un berenar a càrrec de les ames de casa i l'espectacle Imagina, un contacontes musical. La tercera Fira del Llibre d'Agullent, que està promoguda per la Regidoria d'Educació de l'Ajuntament d'Agullent, compta amb una desena de parades de llibres on els assistents podrien triar entre una nombrosa oferta editorial, tal com destacaba la regidora de l'àrea, María Herrero. Esta es la tercera edició de la Fira del Llibre. La idea sorgeix un poc per traure els llibres al carrer, fer una activitat per a les famílies, sobretot per al públic infantil, encara que tot tipus de públic està convidat. Sempre és una activitat en la que portem altres atraccions, com per exemple els contacontes, la bandeta, la batuca, un poc per a fer festa i que la gent es divertisca i gaudisca de la lectura. N'hi ha una desena de paraetes, tant de gent del poble com de comerços dels voltants i també algunes editorials. Són paraetes, algunes fixes ja dels 3 anys, altres que van incorporant-se i la idea és anar dinamitzant un poquet tot això. Així podem trobar-se llibres per a tots els gustos, no? Llibres infantils, llibres per a adolescents, adults, llibres d'ecologia, medi ambient, un poquet de tot. També l'Ajuntament té una paraeta on anem a conèixer les rutes del poble, algunes coses d'interès per a que sobretot la gent que ve de fora pugui conèixer un poquet més de nosaltres. Sobretot l'objectiu d'això és fomentar la lectura. Així en el col·le treballem prou el foment de la lectura. També des de la biblioteca es fan activitats per a tots els públics, tant des de l'escola d'adults com es fan diferents clubs de lectura per edats. Llavors és un poquet la festa en general de la lectura, però ja dic, per a tot el públic que vulgui assistir.
Clar, l'Ajuntament el que vol és això, pues, que la gent pues, tinga activitats i activitats pues, culturals i formatives per a que siga un poble pues, en recursos, en esdeveniments, en activitats pues, que siguin de l'agrado de tothom. Consumir Ontinyent, la campaña iniciada por el Ayuntamiento de Ontinyent y las asociaciones de comerciantes de la ciudad para potenciar el consumo en el comercio local, llega este sábado al barrio de San Rafael con una tarde llena de actividades. Tras la multitudinaria fiesta que tuvo lugar el pasado sábado en el Parque del Mestre Ferrero en el barrio de San Josep, este sábado la actividad se traslada a la Plaza del Rector Lluís Espí, donde habrá animación infantil con castillos hinchables, personajes disfrazados, talleres de globos, pintacaras o golosinas desde las 6 de la tarde. Ontinyent abrirá la Semana Santa de este año con la representación de un musical sobre la Pasión de Cristo en la Plaza Mayor de la ciudad, que se convertirá en un gran espacio escénico urbano donde se habilitarán sillas para hacer